Un lead dub és una gravació, com un videoclip, en la qual, seguint una música, tothom hi participa d'alguna forma. Ja sigui escènic, ja sigui cantant la cançó, ja sigui fent una activitat, ja sigui jugant, cridant, saltant, tirant confeti, fent coreografies, qualsevol cosa. Nosaltres, aquest any, fa 30 anys existim com a entitat, com a de la Cria Plaça Sagrera, fa 30 anys, i sí, podíem fer un altre correfoc, podíem fer un correfoc més gran, amb més pirotècnia, amb més llum, amb més colles, amb més convidats, una cosa més o menys històrica, els històrics vinguessin, que també ho fem, però què podem fer que sigui diferent i que, a més, tothom s'impliqui? Un lead dub. Doncs la idea del lead dub va sorgir perquè buscàvem un projecte que ens ajudés a englobar tots els públics del barri. Un objectiu, una idea, un projecte, un concepte que trobéssim que poguessin participar tot tipus d'entitats, tot tipus de persones, tot tipus de, diguem-ne, valors, línies conjunts, amb un objectiu: fer vibrar la Sagrera.